El barroc, com que està fet per uns grans professionals que en sabien molt, i està fet doncs, per fascinar l'auditori, per dir-ho així, jo veig el barroc com un gran superproduccions cinematogràfiques, per dir-ho així. O sigui, en una època en què no hi havia cinema, ni, què els hi ensenyaves en el poble? Doncs els hi ensenyaves el més espectacular que li podies ensenyar, que era doncs, la vida de la Mare de Déu, la vida d'un sant, la vida de Crist, la vida amb diversos episodis entre mesclats tots ells doncs, per elements arquitectònics molt rics. Pensem que l'època barroca doncs, és quan s'inventa o es difon el que se'n diu la columna salomònica, que són columnes que en lloc de ser columnes fiques rectes com eren totes, són columnes en forma de voluta, no? I moltes vegades aquestes columnes salomòniques doncs, anaven enriquides amb raïms, tot tallat a la fusta i policromat, etc. O sigui, posar-se davant d'una realització d'aquestes barroques, que bàsicament són aquests grans retaules d'altar, doncs veure'l ben il·luminat i passar-s'hi una bona estona i anar descobrint tot el que passa per allà i poder-se acostar si és possible. Ara que tothom amb el mòbil doncs, pot fer zoom, doncs acostar-se als detalls de les figures. És que pots tenir un espectacle que te'l vas fent tu, perquè l'espectacle, esclar, no és mòbil com el cinema, sinó que és estàtic, però que tu mateix te'l vas fent i que és un espectacle que la persona que el va fer, les persones que el van fer, perquè mai són obra individual, sempre són obres col·lectives, el tallista, el daurador, l'encarnador que deien, el pintor, a vegades en els retaules s'intercalen pintures a l'oli també, però esclar, tot allò forma un conjunt que és tan digne de ser admirat doncs, en el seu moment, que no pretenien que els admiressin, sinó que pretenien fer un servei a qui ho encarregava, que era l'Església, però sí ara que ho veiem amb uns altres ulls, amb els ulls de gent que ens interessa el patrimoni cultural, la història de l'art, i que davant d'un esplendor com aquest, doncs no ha de ser difícil que algú amb una mica de sensibilitat artística s'hi fiqui a dins i entregui un gran partit.